pues la història dels tapissos és una història molt ancestral que tinc en mi. Sempre m'han agradat i no me veia mai capaç de fer res d'això, fins que se dona l'oportunitat de fer aquest curset i es comenci a manipular. I dins te dona molta vida. És algo molt misteriós que passa, almenys en algunes persones, que és el llegir. Una cosa és que jo els llegits tampoc són massa ben fets, perquè jo sempre tinc un punt de rebeldia. Com me deia la Teresa Lanceta, Neus, tú sabes que esto se debe hacer así. Yo digo, sí, ya me lo dijiste, pero yo lo hago así a mi manera. Y dice, no, me parece súper bien, que los hagas así. I així és. Pense que se li pot veure encara molt de partit més, però ja és adentrar-me en un món que avui per avui està aparcat.